Hola a tots i a totes, benvinguts un cop més al meu vídeo, si és que ja fa uns quants vídeos que esteu per aquí. I si és el vostre primer vídeo, encantada, jo sóc l'Anna, tot i que tothom em diu Gori, per tant em pots dir Gori. I res, aquest vídeo és una mica per acomiadar-nos d'aquest juliol caòtic i ple de coses que he tingut. Perquè, com heu estat veient en els vlogs anteriors, cada setmana tenia un pla diferent on he marxat. Mentre això passava, els que ja porteu uns vídeos aquí, us sabreu que estic fent un curs de llengua de signes, que evidentment cada setmana tenia una tasca final del mòdul de la setmana que havia de preparar-me i fer, i seguia amb la meva vida, vaja. I la veritat, quin descans arribar a casa ja i tenir una mica de calma. Espero un agost una mica més calmat i espero moltes ganes també al setembre per saber què em depararà el futur, perquè com molts ja sabeu, soc mestra i fins al setembre no sabem què passa amb el nostre futur. Així que espero també moltes ganes al setembre. També a l'octubre hi passa una cosa important per mi, la mitja marató de Sant Sebastià, i ja s'està acostant i haurem de fer una apretada final per arribar com volem arribar-hi. I tema casa, que us la vaig ensenyar en un dels primers vlogs i ja no hi ha hagut res més, doncs bàsicament no hi ha res més perquè no ha passat res més, són coses super lentes, però tinc moltes ganes de que avanci, evidentment, i de poder-vos ensenyar cosetes noves que vagin passant a la casa, que espero molt aviat poder-vos ensenyar alguna cosa perquè voldrà dir que ha avançat. Res, aquesta penúltima setmana del mes de juliol he anat a un altre viatge amb la meva família. Aquest cop hem anat a Arcos de la Frontera, un dels pobles d'on és originària la meva família, i hem passat uns dies per allà. Us he gravat algunes cosetes perquè el pugueu veure. Us faig un house tour mentre les meves cosines van a buscar el meu tiet. Aquí és on dormirem jo i la meva germana, que hi ha unes lliteres, perquè som les cosines més petites. Llavors tenim la cuina, molt xula, és rotllo loft, com podeu veure, al menjador. Aquí dormirà la meva altra cosina. I llavors, de la meva cosina més gran i un lavabo, bàsicament. I res, no us puc fer un gran house tour, perquè tampoc hi ha gaire a ensenyar, al lavabo. I al lavabo. That's it. I res, ara estem esperant les meves cosines que han anat a buscar el nostre tiet, que viu aquí. Com veieu, és preciós, és tot blanc. És molt diferent el paisatge, evidentment, però és un poble amb molt d'encant i queda sobre un penya-segat, qual cosa el fa espectacular. I també un altre dels dies vam anar a fer una ruta amb un dels meus tiets que viu allà, i vam fer aquesta ruta que es diu Ruta del Río Majaceite. Molt guai la ruta, l'aigua super fresca, a part era tota l'ombra, llavors va ser una ruta fàcil de fer. He de dir que tothom m'està dient com, Anna, què tal, la calor, tal. Jo, dels cops que havia anat, perquè ara ja feia com 10 anys que no anàvem cap al sud, ho recordava amb molta calor, ho recordava rotllo sauna seca, perquè aquí, doncs, la nostra calor és més humida i allà és més seca, llavors a mi anar allà semblava
que em costava respirar. Però aquest any no feia tanta calor. De fet, els dies que vam estar allà s'estava més fresc allà que aquí. Així que hem tingut molta sort. I poc més. La resta de dies vam estar fent plans amb la família, que eren més de caire familiar, personal. I ara ja, doncs, aquests dies que queden de juliol, que són 4 o 5, doncs acabaré el curset, l'últim mòdul del curset de llengua de signes. També en Guillem comença les seves vacances a l'agost, llavors tindré cosetes per ensenyar-vos. I poc més. He tornat al journal després d'aquest mes intens que crec que ho necessitava. Ja no sabia on estava, pràcticament no he estat més de 3 dies a casa, cosa que m'ha tornat bastant boja. I necessitava uns dies de relax, de llegir, de tenir temps per escriure una estona cada dia, per estar amb la Mel, perquè també tots els plans que hi ha hagut aquest mes han estat plans on la Mel no estava inclosa, ja sigui perquè o l'establiment on anàvem o el transport amb el que anàvem no acceptava gossos. I jo estava acostumada que fins ara la majoria de viatges que fem els havíem fet amb la Mel. Llavors aquest mes també ha estat una mica difícil també gestionar el tema de la Mel, d'estar dies aquí, de marxar, de tornar a marxar, i veies una mica que ella no en tenia gaire res. I, per si no ho sabeu, la Mel és la meva gosseta, que vaig adoptar fa 3 o 4 anys ja. Adoptar, estava a la carretera. Ahir va ser el meu sant. No em considero una persona religiosa, de fet no ho soc, però sí que és veritat que des de sempre hem celebrat el meu sant i em vaig comprar una cosa. Que és de la marca EcoAlf, que és una marca que fa roba amb productes reciclats. I res, em vaig comprar un conjunt d'esport, que em vindria a ser un top i uns leggings. I això va ser un autoregal pel dia del meu sant. I res, amb tota aquesta info i tots aquests updates del que ha sigut el meu juliol, ho deixem aquí. Ens veiem la setmana que ve amb molta més tranquil·litat i amb moltes ganes de fer cosetes per aquí. I res, gràcies un cop més per estar aquí. Ja sabeu que si li voleu compartir a algú que creieu que li pugui agradar, doncs ja sabeu que tot i ser una cosa superpetita, és una cosa que la gent que fem blogs i volem arribar a més gent ens ajuda molt. I res, fins la setmana que ve. Petonets. Adéu.